Els Minions van existir fa molt de temps i van anar tenint diferents líders, Servir l'amo més gran i més dolent. però tots van fer la seva caiguda per accident. I finalment Kevin, Stuart i en Bob van partir a Orlando a cercar un líder que vivia a Anglaterra. Allà van trobar en Scarlet Overkill. La meva opinió és que aquesta pel·lícula és superdivertida i té molt d'humor, i és per totes les edats. Vos recomano anar a veure-la. Cualquiera puede llevar la máscara, pero lo importante es cómo la lleves. La pel·lícula que més m'agrada és Spider-Man cruzando el multiverso. Va d'un nen que li ha picat una aranya i ara té superpoders. I després va pels multiversos, allà salvant a persones i gent. Multiversos és com un altre planeta, però que és el mateix que tu. ¿Qué hay que hacer para unirse a este Spider-Team? El que més m'ha agradat és quan estava passant de multivers a multivers, de planeta a planeta, i és com molt filosòfic. Tienes que elegir entre salvar a una persona o salvar a todos los mundos.